Hola, Núria. Hola. Comencem el vlog avui així. Comencem ja així? Mira, sí. Mireu el que estem fent. Estem buscant fotos memes. Fotos memes per al Club aquesta, de Flams. Aquesta, d'aquí. Qui ens ha tirat el pedo? Portem tot el rato, cada foto que veiem així és en plan, qui ens ha tirat el pedo? I és molt bo. M'estic pixant de riure, en sèrio. És que tinc com 500 fotos. Només? O més, ah, de cada concert, i llavors li estic ensenyant a la Gemma. Mentre ella estava mirant fa una estona, jo estava estudiant aquí anglès, però ja m'he ratllat a l'anglès. Això ho veurà la teva mare, eh? Bueno. Bueno, mami, així es veu el que ha fet. Ja m'he dit que són les 6 i que he començat a estudiar a les 4. Ja, això sí. Això compensa. I on anem avui? Per què estàs a casa meu? Què hace usted en mi casa, senyora? Perquè m'ha sequestrat. ¿Por qué motivo te secuestras? M'ha secuestrat perquè ahir va intentar convèncer la meva mama i al final la va convèncer i em porten a Arbeca. I després em deixen a Girona a les 6 o 7 del matí perquè el por ahí, por ahí. Comença a les 2 i me'n vaig cap a casa a estudiar química. Bien, sí. Bueno, almenys em deixen anar al concert d'Octoprats. Ja, i Arbeca, a sobre, superlluny. Mira, veus? Palomites de maíz. Palomites de maíz, palomites... Aquesta és la cara d'orgull del Marqui. Ho està fent bé, ho està fent bé. Sí. Dic que sí. Que estilazo. Ese es mi niño. Sí. Seria rotllo eso. Ja està. Bueno, no està. Bueno, no està, tens moltes més. Mira, tinc un... fins i tot... És un gif? Sí. Bueno, s'ha quedat enganxat. Sí, bueno, es para, però... Que se note el orgullo y satisfacción que siente este hombre. Tio, són genials. Tens fotos molt bones. Tinc fotos que li hauria d'ensenyar al Miki. Mira que guai, tio. Aquesta m'encanta. Està guapíssima. Però n'hi ha algunes que... Ah, mira. Què fas, tio? Què és aquesta cara? Què és aquesta cara? Tenia una xis i sabia. No, tio, són més bones les altres. Ui, ui, ui. Què haces, Belinda? Belinda, ¿esto qué es? Que cruel. Ja està. Va, tinc algunes del Miki que si les veiés, jo crec que, vamos, me ponien un altar. Et fa un monument. Sí. Pots fer un book de fotos i les regales. Li regales el book. Toma tus fotos. Toma, mira, tengo 1000 fotos tuyas, no sé qué hacer con ellas. Te pongo el correo aquí, si quieres me dices algo y te las envío, ja està. És que... Quant de rato portem mirant fotos? Tu has començat a estudiar a les 4, no? I pues, tu portes mirant 2 hores fotos. Pues jo porto 2 hores mirant fotos per buscar memes. És que mira, el senyor Miki. En mirem... Tots, bàsicament. Bueno, és que tots tenen fotos, o sigui, Miki. Menys en Víctor, que sí que en té algunes, però com que no està tan a prop. És que és el que li vam dir ahir, que sempre està molt, molt enrere i és difícil fer-li fotos. Igual que l'Oriol i en Josep Jaume. En Josep Jaume encara perquè ve davant i en Víctor també, però l'Oriol està super enrere, és molt difícil. Això de la pancarta, un 10, m'encanta. Pues ja fliparan el 4 d'octubre amb la nostra pancarta. Spoiler. No expliquis el que és, però... Spoiler! Bueno, va, fem una pausa ja. Hola, Núria! Hola! ¿Estáis ready? Nos vamos donde vamos, va. Anem a Arbeca. Molt lluny, molt lluny. Arbeca, superlluny. Que està entre Tàrrega i Lleida, pues por ahí. Un poco lejos. A la Kim. ¡Oh! Oh, no. ¡Botellazo! Ok. Pues nada, sabeu que toca, no, ara? Hola, gatitos. Hem de dir, hola, gatitos peluditos. Mis gafas. No! Están en mi bolso. Dámelas. Hola. Ja hem arribat a Arbeca. Sí. I estem, bueno, al costat d'un castell, vale, que és on te toquen, se suposa. Bueno, no sé si se sent des d'aquí, però sí. Hi ha proves de sol, alguna cosa així. I estem rollo exploració. En un carrer de muntanya, perquè està de pujada. Me cago en Dios. Si toquen allà dalt, haurem de pujar. La cosa és, es puja per aquí o es puja per l'altra escala, saps? Sí. O escales o rampa. Vam escollit el camí fàcil, crec. Crec. Bueno, no sé, eh? Potser... Ara, quan arribem allà a la curva t'ho dic, eh? Potser dona molta volta. Tengo mis dudas. Però bueno. Però bueno, és una experiència. Hem tardat 3 hores a arribar. A part que ens hem parat a... Ja ens hem parat a l'autopista perquè en plan ja estava cansat. Morimos i en Quim ja no podia. I ara en plan, doncs esperem. Qui canta? No sé, tio, el pim-pam aquest, pim-pam. O la Terrassa. Quina hora començava? A les 11:30? No sé quina era. 12:30? 12:30. Només m'he percatat qui tocava abans. Crec que anem bé, crec. Sí.
Sí, jo també. Tot i que no sé si és el backstage. Ja. A veure, si, veiem, si veiem l'Aina Car. Aina Car, i surts corrent. Ja. Vale, crec que és cap allà. Un gallito. Bueno, crec que anem bé. La música cada cop se sent més fort. Però ara valorem si entrem per davant o per darrere. Ja. Yeah. Si veiem Aina Car, surts corrent. Nos vamos. Segur. Anem? Anem a mirar. Puja, puja. Mira, per allà es pot anar. Estem darrere de l'escenari, crec. Bueno, estem al cul del món, però hem trobat la botiga de l'Àlex, vale? Mira, però... Ens has dit, doneu la volta al castell a 20 metres, unes escales, hem pujat les escales i està la porta tancada. Hem seguit donant la volta i anem a buscar més escales. I hem passat per un passillo superturbio, en plan, engegant la llinterna sí, i tot. Sí, perquè teníem por que ens ullessin en una cantonada, perquè encima el passillo hacía así y ahí era la cantonada aquí al costat i era com... I jo he entrat així en plan de... ¿Quién hay ahí? Ui, no hi ha res. I anem, anem. Anem passant i veiem una porta, però també tancada. Seguim passant, hi havia un caminito de tierra, gent allà al final, dic, mira, allà hi ha gent, anem a buscar. La porta estava oberta, però no en troba ningú. Ens hem quedat en plan de, entrem? No entrem? Bueno, anem a donar volta. I hem arribat aquí, que era l'entrada on estàvem abans. Sí, i ja està. O sigui, hem donat tota la volta al castell i ja. I ens hem quedat igual, encara no sabem per on tot s'entra. I li hem preguntat a un senyor vell allà. Sí. I que ens ha costat, jo m'ha costat entendre'l, eh? I no tenia punyeteríssima idea d'on està. I res, ara han apagat... Ens ha dit, no busquem el correfoc? I jo, no, busquem l'entrada del consell. Ja, a mi el correfoc m'és igual, no me gusta los fuegos. Però... Hi ha llanternes. Sí, hi ha llanternes, però no sé, muy turbio, todo. Algun moment arribarem. I ara estem a la superescala aquesta, o sea... Sí, no on sé... està... Mira, el Víctor s'ha fet una foto. Bueno, ha fet una foto allà. Aquí, a la paret. I jo crec que això és l'entrada, però... I don't know. Aquí deu ser per... I tampoc ens solucionen res, perquè no ens diuen res. Jo crec que entraran per l'altre costat. No té por idea. Bueno, nosaltres ens hem fet una acampada aquí. Sí. Ja està. Hem plantat les coses. I ja està. Ara ve algú recollir la pilota. Què? És el de la terrasseta. Eh? És el de la terrasseta dels freixets. Ah, sí? Sí, tio, és el cantant. No ho sé, és que jo de Doctor Pats no he sortit encara. Ja, és que jo els vaig veure el dia de l'acampada. Mm. Bueno, el dia de la presentació de l'acampada. Vale, vale. Jo no. Fiquetos. Ja, i nosaltres semblant tontes. Me voy a girar per otro lado. Tio, en sèrio, que ens hem perdut. Algú ens pot ajudar? Eso. Jo faig fotos. Això sortirà el vídeo del canal del YouTube, no? Sí, bueno, hi ha coses que tallaré, o sigui... Ara... Però això sortirà, ficaràs les tonteries que faig jo. El que no faré la intro, crec, eh? Per què no? Vols fer-ho? Aquí enmig? La fem amb Doctor Prats, els diem que ho facin. No crec que ho facin. En Josep ho farà. No sé, això ho faran. Josep. Bueno. Yeah.
a la massa, un moment per junt i de tant trucar-te, com aquell balcó, l'esperança estesa, a la llum del sol. Com la teva sort, la que mai espera, a les nits d'agost, a la carretera, un estiu enmig de ciutats passades, com aquest moment.
molt senzill, però de seguir, i passarem per sobre del Guillem. Jo la diré, del trufó del Guillem, va quedar el Limbo, veient el Limbo és molt fàcil. El Limbo, vinga, som-hi.